Bueno, comencé, si os aneu un lugar hacia inversión. En primer lloc, moltes gràcies a la senyora Carme Benavent, família d'un usuari del centre, que està aquí vestida de pubilla catalana, i ens ha portat una rosa per tothom, un aplaudiment per ella. Moltes gràcies. Qui no em conegui, soc Irene Rubio, directora del centre, i aquesta tarda tindré l'honor de guiar-vos al llarg d'aquesta celebració. Celebració que té tres motius principals que ara us explicarem. Però abans, donar-vos la benvinguda a tots els presents. Usuaris, familiars, voluntaris, amics, treballadors, companys d'altres centres i representants de l'empresa gestora Fundació Salut i Comunitat. Gràcies per venir i compartir aquesta tarda amb nosaltres. Com us deia, hi ha tres motius, entre d'altres, per celebrar aquesta trobada. Primer, celebrem, com sabeu, la Diada de Sant Jordi, el Dia del Llibre i la Rosa, una celebració molt especial a Catalunya i que commemora la llegenda de Sant Jordi el Gran, així com la suposada mort d'aquest sant el 23 d'abril del 303. Per altra banda, el segon motiu és el lliurament de premis del primer concurs de poesia de la Residència Bertran i Oriola, que després, quan entreguem els premis, us explicarem una miqueta millor. I per últim, que aprofitem qualsevol ocasió per reunir-nos i celebrar i sortir de la rutina tots plegats. O sigui que tampoc necessitem gaire excusa per muntar un acte com aquest, ja ho sabeu. Que va, sempre que ho fem posar. Seré breu perquè bueno, tenim moltes actuacions. M'agradaria que escolteu una salutació d'una persona molt coneguda. Va ser membre del meeting group SAU i actualment actua en solitari en la banda del bar. No ha pogut estar amb nosaltres perquè avui tenia una actuació, però us he deixat aquest missatge. Aquí el tenim, per sala. Home, si pensava, malgrat que no només amb nosaltres avui, però vull aprofitar per rebre-vos una forta abraçada i desitjar molt sort a tots els participants i que tots som aquí sempre. Bravo! Bueno, agraïm per les seves paraules, esperem que per un altre any es pugui acompanyar. I donem pas a l'actuació de la coral del nostre centre, Alegria de Vivir, i a la seva directora, la senyora Ana Boté, educadora social de la residència. Un bon aplaudiment per a ella. Doncs des de fa dos anys i mig, ens reunim els dimecres a la tarda i bueno, passem una bona estona. L'objectiu d'aquest taller, d'aquesta activitat, no és cantar bé, sinó que és que cada una de les persones que formen aquesta coral s'esforcin al màxim dintre de les seves possibilitats. Llavors, ara ens anirem col·locant per poder dirigir-vos a vosaltres i cantar cada vosaltres. Per tant, us demanem un parell de minuts i comencem a cantar. Gràcies. Thank you.
concurs, que és el primer premi de poesia, primer concurs de poesia de la residència Bertran i Oriola, amb motiu de la Diada de Sant Jordi, va ser una iniciativa de l'equip psicosocial del centre, amb la idea de que fos una activitat que per un costat aglutinés participació d'usuaris, familiars i treballadors del centre, i per altra banda que participessin tots els centres gestionats arreu de les diferents comunitats per la Fundació Salut i Comunitat. El resultat d'aquest projecte pues ha sigut la participació de 14 centres de totes les comunitats d'Espanya. I la idea era que cada centre participés amb una poesia d'un familiar, una poesia d'un usuari, una poesia d'un treballador, i les finalistes de cada centre ens han arribat aquí i han sigut valorades per un jurat i hem tingut els premiats, no?, de cada categoria. La idea era valorar no tan sols la poesia i les característiques tècniques de la poesia, sinó les emocions que transmeten les paraules, no? I em sembla que això és el que s'ha valorat i el que ha sigut premiat, perquè una de les coses que sentim i que transmeten més i que perduren al llarg del temps, una banda s'ha perdut el llenguatge o la comprensió de les paraules, són les emocions, i aleshores era això el que volíem potenciar amb aquest concurs. Per aquest concurs, hem col·laborat com a membres del jurat final, perquè nosaltres a la residència hem fet un petit concurs per treure els finalistes, igual que a cada centre, i després aquestes poesies finalistes, els jurats, que són el senyor Toni Lleida, director de l'àrea d'atenció a la dependència de Fundació Salut i Comunitat, en el seu lloc ha vingut Carme Trilla, subdirectora de l'àrea d'atenció a la dependència, també de la Fundació Salut i Comunitat. Emília Lerma també ha participat en aquest jurat, és una poetisa nascuda al barri de la Barceloneta i que ha guanyat molts premis, sobretot de poesia, i que avui ens acompanya. També Rosario, un aplaudiment per ella, tant. Per altra banda, Rosario Muñoz, voluntària del centre i que participa amb nosaltres en un taller d'arteteràpia del centre. Un aplaudiment per ella. I per últim, Adrià Crespo, periodista i amic de la residència i que avui no ens pot acompanyar, però que ha participat també com a jurat en aquella. El primer premi de poesia de la residència Bertran i Oriola, la categoria d'usuaris, ha sigut per Habitatges amb serveis, Concili de Trento. Enhorabona. Carmen, la seva directora, i com a usuàries i participants que han creat aquesta poesia, Raquel Soto, Lolita Santaella, Maria Lavado i Pilar Andreu. Entrega el premi la senyora Emília, membre del jurat. Gracias.